Conscients que el nucli històric de Cardedeu ha quedat diferenciat del centre de la vila i que s'ha despoblat, l'Ajuntament va demanar a la Generalitat un pla per rehabilitar-lo i dinamitzar-lo. El desembre del 2011 es va signar el conveni per iniciar els estudis previs d'aquest futur projecte i a finals del mes de gener passat es van presentar les seves conclusions. El següent pas és el de la concreció d'aquestes recomanacions en un pla específic i executar-lo, però no serà una realitat fins que no arribin els recursos per part de la Generalitat. És molt difícil saber quan hi haurà recursos, però el que és sí ja és la nostra clara vocació i decisió ferma per empantar. Millores que necessita el centre, des de vies, des de places, a buscar la fórmula perquè en els pisos, cases que s'estan quedant, doncs que fa temps que no hi viu ningú, buscar la fórmula perquè allà hi pugui viure gent, sigui fàcil, i, a més, la propietat pugui preservar el seu domini. El treball l'ha elaborat la Generalitat colze a colze amb el Museu Arxiu Tomàs Valvei, el consistori i els seus serveis tècnics i els barris i les escoles de la vila.